l'escola. El lloc on estudies i aprens, deures i exàmens tens. Alguns professors molt estrictes són, mentre d'altres són massa bons. Exàmens, treballs i a classe escoltar si vols aprovar. Si no, repetir et tocarà i al setembre hauràs d'anar. Banc i cadira. El banc i la cadira serveixen per assentar-se. Al banc hi caben més persones, grans, petites, grasses i primes. La cadira només és per una persona. Pot ser redona, quadrada i de moltes formes. Sant Jordi. El drac afamat vola la princesa. Sant Jordi el mata i surt una bella rosa. La granota. La nena salta com una granota. La nena és com una granota. La nena és una granota. Estris de bany. El sabó es compra. La tovallola estén la roba. El raspall cuina. El secador fa el llit.